El 8M va ser reivindicat també pel col·lectiu de dones de la ciutat i la comarca racialitzades, dones que pel seu color de pell, idioma o cultura han de picar més pedra per sentir-se respectades. Una de les principals preocupacions de totes aquestes dones és que passin els anys i se les continuï veient com a persones migrades, tot i haver nascut a Olot, com és el cas de la Mariamu. Com a dona nascuda d'Olot, dona racialitzada, però olotina, se'm segueixi veient com una dona migrant, no? com si fos la primera generació, i no, ja anem cap a la tercera, quarta generació nascuda aquí a Olot, i aquests rols encara no acaben de canviar. A mi és el que em preocupa més. La Farah és nascuda també a Olot, i el que més li preocupa és en quines condicions discriminatòries i de desigualtat viuran les nenes i joves racialitzades. Que les nostres filles, potser concretament, no rebin aquest rebuig o aquesta discriminació pel fet de ser dona racialitzada, musulmana, i en el meu cas potser portar vel, doncs una mica això, no? De que tropi en un futur una mica més, menys racista. Tot i així, durant la xerrada es van poder escoltar testimonis de dones que s'han sentit discriminades a l'institut o a la feina. Precisament en l'àmbit laboral, moltes d'aquestes dones encara sorprenen que amb el pas dels anys segueixi costant tant veure dones racialitzades ocupant segons quines responsabilitats. Veure una dona racialitzada en un centre de menors o un centre amb una escola és raro, no? I són coses que ja haurien d'estar normalitzades. Una de les apostes per part de Garrotxa Diversa, Sagua i Sepaim per aquest 8M va ser una xerrada per homes i dones, oberta a tot tipus de persones, cristianes, musulmanes o de qualsevol creença o cultura. El que veiem és això, és aquesta manca de diversitat, no? El que fa que una cosa doncs sigui unificada i no pot ser que el feminisme sigui unificat, no? Perquè hi ha moltes formes de viure la vida o de sentir la vida o d'entendre la vida. Per tant, portes obertes a totes les dones, als homes, als joves, a les joves, o sigui, a tothom. L'Espai Ideal Jove va acollir la xerrada, que va concloure amb un berenar.